Estem al Vintage i entrevistarem en Charlie. Charles, què n'opines de Bye Bye Pedro? Bye Bye Pedro? Sí. Aquesta gent és que no els puc ni veure, eh? Però és que ni veure. Només parlar-me d'ells ja és que se m'encén la sang. Què n'opines de Bye Bye Pedro? Merda. Merda, merda i merda. Us explicaré una anècdota. Un dia vam venir aquí a tocar i els molts desgraciats em van destrossar, però tot l'escenari i tot. I els hi vaig demanar explicacions, van començar a vomitar als lavabos, a tirar-me coses i van marxar. Has sentit mai parlar de Bye Bye Pedro? No. Van robar calés de la caixa i tot, vull dir, és que no... Bye bye què? Bye bye Paco? I esta merda que és això? Saps uns popis aquí, mare de tio? Bye bye Pedro? Una mierda. Ah, sí, que són uns yonquis que toquen... Estem a casa de Xafo Guitarres, màxim responsable de la revista 1234. Què n'opines de Bye Bye Pedro? Bye bye Pedro, vols que et digui la veritat? Sí. Bye bye Pedro és la merda més gorda que he vist a la meva puta vida. Un desastre. Un desastre total. O sigui, la pitjor penya que puguis tirar al cap. Ho van destrossar tot, xutes, camerinos, tota una pandilla de drogadictes, o sigui, jo, vaja. Estem a casa l'Ivan Sabata, membre de Malastrugança, una banda de rock de puta mare. Què n'opines tu de Bye Bye Pedro? Hombre, pues yo creo que Bye Bye Pedro es una puta mierda, es una basura de banda, porque ese no es punk ni en nada. Jo passo del pop de merda, jo passo del puto pop de merda, que van de punkis... Que van de punkis i el punk autèntic són els que es foten a l'oïda. Mira, us diré una cosa, tio, és que no tenen res a veure amb el punk rock, vale? Per tant, mira, l'únic que us... Per mi esteu morts, per mi esteu morts, jocs de puta, per mi esteu morts. Vinga, va, home, ja. El Fèlix em sembla un gilipolles, l'Aleix em sembla un tio sense talent, i... Bueno, sobre el Quim... És que no sé ni com compaginen per tocar amb les dues cames i els braços a l'hora, perquè és que semblen tres idiotes. Estem a Gràfica, ens anem a entrevistar el Guillem i el Joel. Hola. Si et dic Bye Bye Pedro, tu què en dius? No m'agraden. No t'agraden? Els has escoltat algun cop? Sí, no. Algun concert? Sí, no m'agraden, sí. Anem a parlar amb Joel Abad, dissenyador de la majoria de portades de Bye Bye Pedro. Hola. Bones. Què n'opines de Bye Bye Pedro? Uf, fatal. Cagarros, merda, drogadura, fal·lacions, res de bo. Estem amb Toni Traus, un baixista molt reconegut a Manresa. Ha col·laborat en algun vídeo de Bye Bye Pedro. Què n'opines d'ells? Bueno, la veritat és que la meva resposta serà molt curta. Escolta, són una puta merda. No tenen ni puta idea, són gent que no saben ni el que estan fent ni per què ho fan. Crec que són una basura total. Una basura. Sí, una basura. Vale. ¿Y su proyecto Verkami? ¿El recolzaries? Yo eso del proyecto Verkami no sé ni lo que coño significa, pero si es pillar pasta... Eso es una que es gracioso. Eso es lo que tienen que hacer, pulirse las guitarras y irse a trabajar. Què va, si són uns pesats, tio, uns aprofitats, no us adongueu ni un cèntim a aquesta gent. Fora! I el projecte Verkami, què n'opines? No, ja t'he dit que no m'agrada, no sé què. Tu invertiries diners amb ells? Bueno, jo crec que el que faria és fer-los pagar perquè facin aquest projecte, perquè realment són tan dolents i tan... són tan merdes els tios que no es mereixen res. O sigui, em sembla que han fet un Verkami, no puc ser ni un puto duro, s'ho gastaran tot en drogues. Vaja, o sigui, un desastre. No vull tornar a sentir ni el puto nom aquest. Llavors, no animes a la gent a col·laborar amb el projecte? Home, si volen pagar-li les drogues, ho facin. O sigui, jo a això no entro, cadascú... cada uno con su mismo, con su mecanismo. I del seu projecte Verkami, recolzes... Verkami, estan forrats de pasta. Estan forrats, no paren de guanyar royalties, estan guanyant pasta per tot arreu, surten a la puta MTV. Què me'n pots dir? Ja ho he vist pel Facebook, jo, bueno, no sé. No penses invertir? Sí, invertiria un parell d'hòsties per cadascun, invertiria. És que no, ho sento, eh? I mira, no soc una persona violenta, però només quan em parlen d'ells ja se m'encén la sang. I ara estan fent un projecte a Verkami, tu invertiries diners amb ells? Uf, tant que no. I em pensaven que eren bona gent, però deien, ah, bueno, mira, són una mica així capullos i això, però són bona gent. L'altre dia, ja et dic, van venir i els vaig fotre fora patades, perquè és que no els puc ni veure. Els has vist la cara? Sí. Els has vist la cara? Ah, el seu projecte de Verkami és una puta merda, o sigui, són tres tios que estan forrats de pasta. No riguis, mira, és que començo a tremolar. Començo a tremolar perquè m'entra la mala llet. I, por cierto, ¿qué coño hacéis en mi casa? Fuera de aquí. I realment penso que jo que sé, que el que hauria d'apujar és la meva revista, 1234, col·lega, que m'estic movent per tot arreu, m'estic trencant el cul amb la clientela i tot, i ah, es va bé, Pedro, va bé, Pedro. Espero no veure'ls, eh? I ara, a vegades vaig a l'Estroika i els veig per allà i els intento evitar, algun dia els enganxaré.
M'enganxaré i els hi faré molt mal. Llavors no animes a la gent a participar a Verkami? A Pau i a la gent que los mande a la càmera de gas. Són uns gilipolles, tio, estan forres de pasta, mira l'Oleix. Aquí el veiem amb una puta furgoneta del seu curro i en veritat té un puto Lamborghini Diablo. El d'allò, el Fèlix, també està corrent en un lloc que cobra 4.500 euros al mes. I al Quim li va caure una d'allò del seu avi, em sembla de 6 o 8.000 euros al mes, o sigui, estan forrents de pasta. Aquest Verkami ni aquest puto Verkami, tio, el que heu de fotre és que esteu a pasta amb la meva revista, que a partir d'ara la vendré per 9 euros. Però vosaltres els esteu ajudant? Sou amics vostres? O són no, amics vostres no, o no? Bueno, i per què hi ha tan inter... Mira, marxeu d'aquí vosaltres també, perquè segur que m'esteu fent una pirula. Feu el favor de marxar, sisplau. I fins la polla. Voleu marxar d'aquí? Marxeu, no vull saber res d'aquests! Fora d'aquí!